Bon dia a totes i a tots, bon dia a tothom. Avui, diumenge de Pasqua, estem a l'església de Sant Pere de Riudebitlles, escoltant les cançons de les caramelles cantades per la Coral Violeta. Estan tots vestits per l'ocasió, a gaudir-ne. Bona Pasqua! Visca la Pasqua, visca la Pasqua, floreix la terra i brilla el sol. A la gavina vermella, a la mirada, i lliga per la vegada, la Pasqua i a la luna, a la sentida de les campanes, a la vostra salutació, i la terra s'enclavana amb el món.
Escolta'ns a través d'internet per onavitlles.cat.